Vinguen, Nadala del 2022. Pessebre. Truquen a la porta. Truquen a la porta. Vinga, ja podeu anar passant. Ja podeu anar passant. Vinga, canvi. Vinga, vagin passant. El 25 de desembre, pom, pom, pom. Va, ja veureu. Sí, home. Allà sota una penya és Natal i és Suet. Noel, Noel, allà sota una penya és Natal i és Suet. Noel, Noel, que és fill de mare verge i està mig mort de fred. Noel, Noel, ja està mig mort de fred. Pastors hi arribaren allà a la mitjanit. Cri, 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 cri. Pastors hi arribaren allà a la mitjanit. Cri, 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 cri. Veient que tots anaven del gran fins al més xic. Cri, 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 cri. Del gran fins al més xic. A prop d'ahí passava un dimoni escuat. Padrí, padrà. A prop d'allí passava un dimoni escuat. Padrí, padrà. Sentint tanta gatzara, a dins se n'he esfigat. Padrí, padrà. A dins se n'he esfigat. Els pastorets en veure-s'hi tira al damunt. Padrí, padrà. Els pastorets en veure si tiren al damunt, patim patum. I tantes ni mesures que el deixen mig difunt, patim patum, que el deixen mig difunt. Bones festes! Bona festa! Ara podrem sumar. Ara podreu sumar. Ara sí.